Esquerra Republicana proposa reprendre el diàleg entre els sectors públic i privat, assumint el lideratge des de l'administració per tornar a impulsar el sector de l'antiga AEG a la carretera de Castellà, que considera un punt estratègic pel desenvolupament de la ciutat. Així ho ha contestat en el torn de preguntes l'alcaldable Isaac Albert en una conferència de precampanya en la qual també ha fet un repàs a diversos aspectes clau per al futur de la ciutat. L'AEG és un espai molt gran, és un espai central, és un espai que vertebra i que fa de ròtula d'un punt de la ciutat molt estratègic i que necessitem d'una forma clara, ràpida i urgent poder-lo desenvolupar. Però també hem de ser conscients que no depèn en aquests moments el 100%, del sector públic. Però sí que el sector públic ha de tenir la capacitat de liderar-ho i de sacsejar-ho i de seure i d'arribar a acords, negociar, parlar per desencallar la situació actual de l'AEG. Albert també aposta pel innovador sistema d'institut-escola, si hi ha un model educatiu d'èxit, i així mantenir el recorregut pedagògic de primària a secundària en un mateix centre. També ha entomat el problema de la segregació escolar i ha llançat un repte a l'escola concertada perquè assumeixi la diversitat de la societat. Pel que fa a la cohesió social, un dels 8 factors que Albert ha destacat per al reimpuls de Terrassa per al futur, el candidat d'Esquerra ha dit que cal una política transversal que garanteixi la igualtat d'oportunitats per a tots els ciutadans. La lluita contra l'exclusió implica noves formes de fer política, de treball transversal i integral, la participació ciutadana i el treball en xarxa, les polítiques proactives i de fort impacte social i estructural, les polítiques d'orientació universalista. Totes aquestes són les noves formes de fer política necessàries per lluitar contra l'exclusió social i la consecució d'una societat igualitària, justa, sense individus que se'n quedin al marge. Tan evident i tan lluny de la realitat de moltes ciutats i de la realitat terrassenca. La conferència que ha omplert el pati de la Casa Museu Alegre de Sagrera ha acabat amb un torn de preguntes. Sobre el vapor ros, l'alcaldable d'ERC aposta per preservar el patrimoni públic i potenciar l'autogestió de l'espai en detriment de la construcció desaforada d'habitatges.